Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I avui aquest podcast és molt especial perquè us volem donar en primícia a conèixer l'entitat que rebrà, en aquest cas, la recaptació íntegra de, com ja sabeu, la tercera edició de la Tarra Coge el Reis, que tindrà lloc el proper 24 de novembre i que, evidentment, ens encantaria que en forméssiu part. Així que, sense més, volem desvetllar-vos quina és l'associació que, en aquest cas, es quedarà amb els diners que recaptaran íntegrament d'aquesta cursa en aquest podcast. I, sense més, us avancem que, en aquest cas, és l'associació Si Jo Puc. Tu també, Epilep, que en aquest cas avui tenim amb nosaltres el seu president, el David Sanauja, perquè ens explica una miqueta com està tot plegat, com han demanat aquesta ajuda, a què es dedica l'associació Si Jo Puc, tu també, Epilep, i realment a conèixer una miqueta més sobre l'epilèpsia. Així que, sense més, David, benvingut. Moltíssimes gràcies. Doncs, abans de res, enhorabona, perquè, com dèiem, avui és en primícia que anunciem això, així que moltes felicitats perquè aquesta tercera Tarra Coge el Reis anirà destinada a vosaltres. Explica'ns una miqueta, us esperàveu això o no? A veure, quan optes a un premi o optes, en aquest cas, que et dediquen una cursa, sempre tens aquesta esperança, tens aquest puntet, no? Però sempre aquí a Tarragona hi ha moltíssimes entitats, hi ha moltíssima gent que vol optar a tindre la recaptació de la vostra cursa, i llavors també sempre tens allò de dir, bueno, potser aquest any no, a veure si anem l'any que ve. I llavors quan es dieu que sí, doncs clar, ha sigut una joia, una alegria per l'associació, perquè nosaltres vivim d'aquestes recaptacions, no? I nosaltres tot ho dediquem, tot, a la recerca mèdica de l'epilèpsia. Vull dir, en aquests moments estem fent 5 estudis mèdics. Si Jo Puc, tu també, Epilep, explica'ns què és, perquè sí que ho hem avançat una miqueta, tu també acabes de donar-nos 5 cèntims, acabes de fer-nos 5 cèntims sobre què és aquesta associació, però m'agradaria que expliquessis una miqueta més a fons en què consisteix aquesta associació, des de quan està en funcionament, que em consta que esteu de celebració d'aniversari en aquestes dates, ara al setembre. Explica'ns. Doncs Si Jo Puc, tu també, va néixer fa 6 anys, el dia 11 de setembre, i és una associació que es dedica a naturalitzar i a visibilitzar l'epilèpsia. Vam començar com a epilèpsia esport perquè durant molt de temps es creia que la gent amb epilèpsia no podien fer esport. I aquí es veu que sí, que podem. Vull dir, sí que hi ha 3 tipus d'esports, 3 grups, llavors hi ha que hi ha menys risc, hi ha més risc, hi ha que sí, hi ha que no, que no es pot, però això sempre s'ha de consultar amb el teu metge. I llavors, mica en mica hem anat obrint més projectes, però el punt principal, a part de neutralitzar i visibilitzar l'epilèpsia, era fer recerca mèdica. Vull dir, pensem que és molt important, i això beneficia a tothom, fer recerca mèdica sobre l'epilèpsia. Llavors, tot l'euro que es recapta de tots els mercadets solidaris, de les curses, de qualsevol lloc, ho destinem a investigació. Això és el primer punt que consta fonamental, no? Als nostres estatuts. Ara, que com a tenim, ja us explicarem, doncs, moltes més projectes, vull dir, i cada any anem obrint un projecte nou, ara estem a punt d'obrir-ne un altre, que seria pels més petitets de l'associació. Vull dir que sempre estem intentant obrir projectes quan hem afiançat els anteriors per no deixar-ne cap mai. Parles en primera persona del plural, per tant, tu potser ets la cara més visible d'aquesta associació, però com funciona, Si Jo Puc, tu també, Epilep? Quina organització teniu? A veure, tenim una junta directiva, això és com a qualsevol associació. Sí que parlo en primera persona perquè sóc el fundador i sóc el president, però sense la junta directiva, jo sempre ho dic, que sense qualsevol membre de l'associació, l'associació no podria tirar endavant. Vull dir, si només estic jo tirant endavant, no serveix per res. Hem de ser tots els que estem tirant endavant. En aquest cas estem més parlant de més de 150 socis. Pensant una pandèmia pel mig. Vull dir que això va frenar bastant. Després tenim l'assemblea de socis, que allí l'assemblea és sobirana, ja ho sabeu, com qualsevol associació, el que diu l'assemblea, això s'ha de complir. Després tenim un comitè científic, perquè nosaltres no podem decidir si aquest projecte és millor que aquest altre en cas d'investigació, perquè no som del personal sanitari. Llavors tenim un comitè científic organitzat per metges, llavors presentem totes les possibles on podríem destinar diners que ens han arribat o que hem vist nosaltres, mira, que això estaria bé,
ens interessem i intentem fer un contacte. Per sort, cada vegada ja ens contacten, al principi havíem de contactar, ara ja ens contacten, ja ens coneixen, com tipus la cursa, que ja us contactem. Doncs llavors aquí decideixen a l'equip científic, doncs al comitè científic, a on volem destinar. I després tenim projectes, doncs, de visibilització, de naturalització, de formació. És molt important la formació. Tot el que és desconegut fa por. Llavors, si fem formació a les escoles, fem formació als llocs de treball, fem formació als centres esportius, fem formació a on ens demanin, aquesta por desapareix, veuen que una persona amb epilèpsia pot fer aquesta activitat i si en cas de tenir una crisi, com actuar davant d'aquesta crisi, no? Llavors ja desapareix tota aquesta por. Cerca de feina ordinària per gent amb discapacitat. Dins de la web tenim un apartat on hi ha totes les ofertes de feina que ens arriben a partir d'en 33 de discapacitat, que és el que es considera una persona amb discapacitat. Llavors, allí la gent pot anar a buscar. Aquí nosaltres linkem a llocs on tenim conveni, però ja ho posa a la pàgina web que ens desentenem. I feu de nexe connector. Nexe connector. Amb Grup Sifu, amb ADECO, amb DKV, amb Tarragona Impulsa, vull dir que tot això, ens envien ofertes, nosaltres ho posem allí i ja està, vull dir que no fem res més. Vam obrir un apartat d'epijoves. Les necessitats que té un noi jove no és el mateix que tinc jo, que ja sóc adult. Llavors fem activitats pensades per ells i llavors que és de 18 a 30 anys. I ara obrirem... No em xafis la pregunta perquè t'anava a dir. I novetats que teniu, perquè em consta que sou una associació, com veu pogut escoltar, és una associació molt activa, no aturen, i si tenen un espai també per les persones joves, com ell bé deia, fins als 30 anys, també un espai pels més petits era imprescindible, oi? Era imprescindible. I llavors ara obrirem aquest espai perquè gràcies al grup Àgora de psicòlegs d'aquí a Tarragona que ens porten al grup multifamiliar d'epilèpsia, també portarem aquesta part de teràpia individualitzada per tothom i d'aquest grup de més petitets. Encara no tenim nom, així col·loquial diem Epi Babies, però no serà així, buscarem un nom d'Epi Infants o alguna cosa així. Tot ho comencem per Epi, per d'epilèpsia, però buscarem un nom que enganxi més i serà també un treball més de nens, via jocs, via dibuixos, via tot això, anar treballant tot el que estem treballant. La teràpia individualitzada és molt important, és un projecte que hem obert també aquest any i que estem molt contents de tirar-lo endavant. I després sortides periòdiques, les fem de sortides culturals amb Argos, que és el nostre guia turístic, i després fem caminades. Després, com a novetat aquí a Tarragona, la cadira Joelet. És una cadira per gent amb mobilitat reduïda però per anar per la muntanya. A nosaltres ens agrada molt anar per la muntanya, anar per la natura, i llavors ens trobàvem que la gent amb mobilitat reduïda no hi podia accedir a aquestes activitats. Doncs vam adquirir una cadira Joelet i ara la posem en marxa. Vull dir que el que diem, anem innovant. El superepilep, qui no el coneix ja, no? Correcte, famós. Que la cursa també hi serà. Home. Doncs era per apropar-nos als petits. Ens preocupava molt als infants, no? Com els hi expliques, com arribes als infants? Doncs vam crear aquest superheroi que també va per les escoles, els hi fa la formació si hi ha algú amb epilèpsia o si volen conèixer aquesta malaltia, no? I després el nostre gest, que és posar-se el dit al front. Això ha arribat a nivell mundial, ja. Vull dir, fins i tot a Uganda, a tot el que és Europa, a el que és Amèrica Llatina, a el que és Regne Unit. Vull dir que està arribant a tot arreu. Així com vam aprofitar la Cassidy amb el color purple, que és el color de l'epilèpsia, que això s'ho va inventar la Cassidy al Canadà, doncs nosaltres ens hem inventat aquest signe i la gent l'ha adoptat i la gent l'està fent servir i ens està arribant fotos de tot arreu, estem molt contents. Aquest serà doncs el gest de la tercera Terra Coge el Rei, sembla ser, no? Perfecte, estarem contentíssims. David, el 2018 arrenca aquesta idea d'associació de, si jo puc, tu també, Epilep. Com se t'ocorre muntar una cosa així que al cap de 6 anys està més que consolidada i que és tot un referent en el món de l'epilèpsia?
Doncs mira, la gent amb epilèpsia, un 80% amb medicació està lliure de crisis i pot fer una vida totalment normal. Un 20% som especials, som els farmacoresistents o epilèpsia refractària. Llavors, per sort, o no per desgràcia, però penso que ha sigut per sort, jo soc farmacoresistent i van passar els 18 mesos de baixa i em van donar la minusvalia absoluta. Jo no podia treballar. Dius, ostres, ara se't cau el món al damunt, perquè això em va passar amb 43 anys. Amb el lloc de feina consolidat, cap de màrqueting d'una multinacional a Espanya, amb tot el meu auge de jove, i dius, bueno, ho acceptes, i penses, ho assimiles, i dius, bueno, doncs monto una associació. No hi havia cap associació a Tarragona ni a les Terres de l'Ebre, i vam començar per aquesta zona més concreta, i vaig dir, doncs, he d'ajudar a la gent perquè no passin per tot el que he passat jo. Tant jo vaig debutar als 5 anys, tant quan ets petit, quan estàs en època escolar, en adolescència, ara es diu bullying, abans es deia una paraula més lletja, es deia putejar, i en època adulta, no? I vaig dir, doncs, tot això, que la meva experiència pugui ajudar a altres. I així va començar. I ara estem a nivell de Catalunya, i anem creixent. Vam començar amb una cursa, vam començar en la mitja marató de Tarragona, va ser la primera vegada que va sortir la nostra samarreta amb l'eslògan de "Si jo puc, tu també", que el nom va començar molt, molt, molt divertit, puc dir. Això explica'ns-ho. Perquè vam dir que ens prepararíem per aquesta cursa, i la gent deia, ostres, que bé, fas aquesta cursa, i deia, si jo puc, tu també. Vull dir, si la gent amb discapacitat, si la gent que tenim alguna cosa diferent que els altres, ho podem fer, ho pot fer tothom, no? I vam anar repetint en aquest nom, que vam dir, és que el nom de l'associació té que ser aquest. Vull dir, no toca cap més remei que posar aquest. Potser és massa llarg, potser podíem haver posat un nom més, que enganxés més, però penso que és un eslògan que serveix per tot. Si jo puc, ho pot fer tothom. És qüestió de ganes, i cadascú al seu nivell. No tothom farà mitges maratons, ni tothom fa maratons. Dintre de l'associació hi ha gent que fa 5 quilòmetres, hi ha gent que fa una milla, i hi ha gent que fa una marató. Des de la milla a la marató, agafa el que vulguis, però que tu tinguis ganes de sortir de casa, que tu tinguis ganes de fer coses, que tu tinguis ganes de... Hi ha gent que fa manualitats, hi ha gent que cadascú amb el seu sector, que faci el que vulgui, doni el seu 100%. Per què us vau interessar parlar de Recoge Reis? Doncs perquè, encara que porti només 3, que aquesta és la tercera edició, i està consolidada a Tarragona, vull dir, tothom parla de la vostra cursa, tothom parla. Llavors era una manera de donar-nos a conèixer també dintre de Tarragona i província, i gent que ve de fora, i per recollir fons. Vull dir, que és la nostra meta. Cada dia aquí pensa, tot el rato estem pensant com recollir fons per donar. Ara estem investigant amb un tipus d'operació. Aquesta operació, cada vegada que s'opera, són 26.000 euros que hem de donar. Estem esperant a operar 3 persones més perquè aquesta operació ja entri per la ciutat social. Ara, com que està en procés d'investigació, és totalment, no privat, però és per fons d'això, i no poden operar nens perquè és una operació d'infants, té que ser en col·laboració de gent, no? Nosaltres, doncs, estem apostant per aquesta investigació, més que res per això. Si funciona amb 3 nens més, i això ja arribarà a tothom, això és una passada. El dia que això passi, jo em penso que ploraré durant una setmana seguida, perquè hem aconseguit el que buscàvem, no? Que la nostra investigació serveixi per tothom. Tenim altres, de memòria, tenim d'encefalopaties i de meningitis que ja no tinguin epilèpsia, que els quedava com a malaltia resident. O sigui, tenim altres investigacions, però aquesta ara és la que estem apostant fort per intentar que ja entri com més aviat millor. Què és el que heu hagut de fer vosaltres com a associació per poder optar a aquesta edició de la Terra Coge Reis? Perquè enguany ha estat un procés diferent al que s'havia fet fins ara, les dues primeres edicions, no? Me'n recordo que l'endemà de la cursa ja vaig trucar al col·legi de metges i vaig dir, com s'ha de fer això, no? I em vau dir, espera't, la gent que tenim epilèpsia tenim una part també d'inquietud i de ganes de fer coses, no? I m'han dit, espera't, llavors ens vau donar unes bases
i sobre aquestes bases vam presentar el projecte i llavors els patrons de la Fundació doncs, van decidir, i estem molt agraïts que decidissin el nostre projecte, no? Vull dir, tenies que treballar-t'ho, vull dir, a veure, no és allò presentar un paper amb tres ratlles, vull dir, l'associació vam estar un temps treballant i mirant doncs, com respondre aquestes preguntes, quin projecte volíem presentar, perquè de tot el que tenim doncs, havíem d'enfocar-nos, a part d'explicar tot el que feia l'associació, ens volíem enfocar en el projecte i llavors doncs, és així, vull dir, i us ho vam presentar i gràcies que ens vau triar. I la pregunta conseqüent, doncs, després de saber com ho van fer, és a què destinaran els ingressos que se n'obtinguin d'aquesta tercera edició de la Tàrrega Reis. Recordem que la segona edició van ser més de 10.000 euros que es van obtenir gràcies a la solidaritat també de totes les persones que es van voler inscriure en aquestes curses, ja fos en el circuit de 5, el circuit de 10 o bé la caminada, i esperem que enguany la cosa encara s'incrementi. Per tant, tot el que es pugui recaptar, cap on anirà o a què el destineu? Ja ens heu avançat que sobretot és investigació, però si teniu algun projecte en concret que ens pugueu desenvolupar una miqueta més, em sembla que ens feia 5 cèntims fa uns instants. Aquesta operació ara ens porta de corcoll i volem que perquè els infants ja estan triats. Ells no ho saben per no posar-los amb nervis i no posar la família amb nervis. Fins que no tenim tots els diners i no els donem a l'hospital, llavors no es crida aquest infant, no? Però els infants ja estan triats, que han de complir uns requisits, com en tota recerca mèdica. No tothom pot estar en una recerca mèdica, a millor t'has pres una medicació i llavors ja estan de tan esclòs, o millor qualsevol història i tu ja no, o per edat o pel que sigui, estàs esclòs, vull dir, ells estan triats. I ens fa molta il·lusió, ens fa molta il·lusió que pugueu acabar com més ràpid millor. I llavors, si la gent ens ajuda i ve a la cursa, que això esperem que enguany rebentem dorsals i que n'hàgim d'imprimir molts més, tant de bo. Tot això anirà destinat a la recerca mèdica. Amb accions com, per exemple, aquesta Tàrrega Coge el Reis, entenc que s'ajuda a visibilitzar, ja siguin malalties, ja siguin problemes, ja siguin associacions, a vosaltres això us ajuda, oi? Això ens ajuda moltíssim, molt més del que la gent es creu. És el que dèiem abans, si se'n parla i se'n parla amb naturalitat i sense mirar només a les coses negatives, sinó els que em coneixeu i els que m'escolteu per la ràdio, sempre veureu que parlo en positiu. Tot s'ha de parlar en positiu, perquè la gent que tenim discapacitat i la gent que no en té sempre ha de parlar en positiu, perquè si sempre ens quedem amb lo ai pobret, ai quina llàstima, no, és que això no ho acceptem a l'associació, no fem llàstima, no pobrets, no res. Si se'n parla, donem a conèixer, treus la por i llavors la gent ho naturalitza a l'instant, sobretot els infants. Els infants és una passada lo fàcil que ho naturalitzen. Tenim gent a l'associació que quan té una crisi doncs, li surt el pipí, s'obren els esfínters i ja està, no passa res. Ah, clar, això diu, no, tia, ja tal persona sí, ja tenen el motxo, tenen la roba per canviar-la, el canvien, i no passa res, i la classe continua. Això és el que hauria de ser en totes les edats. A veure si així ho aconseguim. Nosaltres estem intentant, per això sortim als mitjans de comunicació, per això fem totes les onades inclusives, les curses i tot això, és per donar-nos a conèixer la malaltia. A part de nosaltres com a associació, la malaltia, a mi el que m'interessa és que es conegui la malaltia. A mi quan me truquen no pregunto mai si és un associat o no ho és. Si necessiten informació, si necessiten parlar, si necessiten el que siguin, els atenem. A part, després, si es fan socis, doncs molt millor, però primer se'ls atén. Sembla, doncs, que és imprescindible poder visibilitzar més aquesta malaltia dins de la societat i també una major implicació, no sé si en aquest cas per part d'actors polítics o actors socials, però sí que és important la visibilització i també la implicació, oi? Això és superimportant. A més visibilització, menys estigma. És una paraula que no m'agrada dir, i la gent que em coneix, i la gent, perquè com més parles d'estigma, més estigma hi ha. Si jo dic, és que no puc conduir, és que no puc anar amb bici, és que no, només si la gent es quedarà amb això. Si jo dic,
puc córrer, puc nedar amb aigües en piscina, amb aigües obertes, amb suport, també les puc fer, puc fer això, puc fer allò, puc fer allò, puc fer allò, la gent es queda amb el positiu. Uh-huh. Llavors estaríem a aquesta part, però com més visibilització, més implicació i els actors polítics ens ajudessin molt més, gent famosa que tingués epilèpsia ho volgués dir, ens hem trobat que hem conegut gent i diuen, no, però jo amb xarxes no hi puc sortir. I llavors et quedes, per què? No, perquè hi ha gent que no ho sap, perquè sóc un esportista d'èlit, perquè sóc no sé què. Quan aconseguim que la gent ho digui, això serà una passada. Serà superbé. De ben segur. Anem acabant, però com sempre, en les darreres preguntes, sempre m'agrada, ens agrada en aquest cas una mica la implicació dels entrevistats. En aquest cas, més que potser no en d'altres podcasts, 24 de novembre, la tercera edició de la Tarraco Hotels, com faríem una crida a la participació? Què els diries a la societat, als tarragonins i també gent del voltant, no? Perquè no només és gent de Tarragona, poden ser de la resta de la província, perquè el dia 24 de novembre se'l reservin ja a l'agenda i diguin a 9:45, si no canvia l'horari, que en principi seria aquest, tinc una cita amb l'esport i sobretot amb la solidaritat, amb la Tarraco Hotels Reis i també amb l'associació Si Jo Puc, Tu També, Pilet. Doncs mira, si tu vols passar bé, si vols gaudir d'un gran dia, si vols fer esport, si vols col·laborar i tindre un dia preciós, no t'ho pots perdre. Tot el que recaptem cap a la investigació. Passant, hi haurà de tot. Vull dir, és que no és només el fet de córrer, sinó és el fet de viure l'experiència. És el fet de viure tot un dia allà, que hi haurà música, que hi haurà de tot, que serà superbonic. I llavors, això no t'ho pots perdre. Jo sempre, el moment abans d'una cursa, abans de sortir, la pell se'm posa de gallina. Això quasi més que quan arribo a meta. Quan arribes a meta ja està, i a vegades ploro, i he entrat amb les meves filles, i he entrat amb gent, i tot això. Però els moments abans de sortir, el 3, 2, 1, dispar, això és brutal. No t'ho pots perdre. Això no t'ho pots perdre. Això, i a més, sent solidari. És un dia solidari, és un dia per passar-s'ho bé, és un dia per gaudir. Sempre hem de gaudir, però aquest dia encara més. Doncs David Sanoja, president de l'associació Si Jo Puc, Tu També, Pilep, enhorabona i molta sort i molts encerts el proper 24 de novembre a la Tarraco Hotels Reis. Moltíssimes gràcies per comptar amb nosaltres i estem encantadíssims. Doncs ja ho sabeu, agendeu-vos el proper 24 de novembre, 9:30, davant del Col·legi de Metges de Tarragona, la Tarraco Hotels Reis, dos circuits, 5 i 10 quilòmetres, també la caminada, i ja ho sabeu, enguany tots els beneficis que recaptin íntegrament aniran destinats a aquesta associació Si Jo Puc, Tu També, a Pilep. Així que ben atents, perquè en els propers dies, setmanes, em sembla que ja començaran a obrir les inscripcions, i quants més serem, més riurem, i com bé deia el David, en aquest cas és un dia per gaudir d'esport i també de solidaritat. Moltíssimes gràcies, ens veiem i ens escoltem en un proper Com Podcast ben interessant. A reveure!